Hola a tothom. Anem a parlar d'aquesta segona opció de flux de treball que estaria més enfocada als usuaris avançats i professionals de la fotografia. Aquí tenim el Digicam, el Darktable i el GIMP. Tres programes que, per les seves característiques, s'ajustarien més a aquest tipus de perfil. Anem a donar una ullada ràpida a les pàgines web. Per exemple, si anem a Digicam, doncs tenim aquí captures de pantalla vàries que després si voleu entrar a cada una de les pàgines doncs us ho podeu mirar amb tranquil·litat, aquí trobareu molta informació. Nosaltres ens ho mirem bàsicament per veure el sistema d'instal·lat o des d'on es pot baixar. Per tant, aquí està claríssim, Digicam, baixades i aquí tenim els tres sistemes operatius. Per tant, multiplataforma, amb el sistema que tingueu, doncs cap problema. Anem al revelador. També a la pàgina principal trobarem aquí una captura de pantalla del que és la taula de llum del programa i aquí novetats, el bloc del programa, sobre el programa i aquí si volem instal·lar. A recursos trobareu informacions de manuals i vídeos de com funciona i aquí instal·lar trobarem tot el paquet de sistemes operatius pel qual funciona el Darktable. Tot això d'aquí és Linux, l'Ubuntu, el Fedora, el SUSE, el Linux, el Debian. Solaris és un altre sistema operatiu que també funciona, o sigui, també pot anar al Darktable. Aquest d'aquí, el BSD, també és un altre sistema operatiu que també pot anar al Darktable. Tot això és basat en Unix, però bueno. I Windows. I aquí tenim doncs el Mac també. Per tant, si el sistema operatiu que tingueu, veniu aquí, el cliqueu i us baixeu el programa. I el següent seria el GIMP, l'editor d'imatges, que aquest potser és el més conegut i que, a part de servir per a il·lustració, serveix també per al tema fotogràfic. De fet, potser està més encarat al tema de fotografia. I per baixar-se'l, venim aquí a baixades, mireu que sigui l'última versió, la 2.10.12, perquè hi ha molta diferència amb les anteriors. O sigui, el que és amb 2.8, per exemple, hi ha molta diferència. 2.9, el que passa que la 2.9 no és tan estable, en canvi la 2.10 ja hi ha les versions més estables i ja són cap aquí. Bé, doncs, és per Linux, per Mac i per Windows també. Per tant, multiplataforma. Anem a donar una ullada ràpida, que no se'ns faci llarg el vídeo tampoc, al que és el tema de les característiques principals de cada programa. Comencem pel Digicam, que ara se m'està obrint a l'altra pàgina, a l'altra pantalla, perdó. Ja el tenim obert. Això seria el Digicam, que seria el nostre gestor i que, evidentment, ja podem veure tots els formats RAW. Bé, doncs, què tindria, per exemple, aquest gestor que no tingui l'altre o que el faci més per un perfil més de persona que es dedica a la fotografia? Doncs aquest gestor treballa sobre base de dades. O sigui, només d'instal·lar-lo ja ens demana on volem la nostra base de dades, que és allà on treballarà. Per tant, tot l'arbre de gestió el farà sobre allà on nosaltres li diguem. O sigui, no ens servirà per navegar per l'ordinador, perquè només ens serveix per navegar per allà on li diguem la base de dades i, per exemple, per importar directament dels discos o dels perifèrics que nosaltres li connectem. Per tant, és un gestor de fotografia, pràcticament, i d'imatge. Bé, doncs aquí tenim, per exemple, l'àlbum, que és tot l'arbre. Tenim l'etiquetatge, que està molt bé, és molt complet. Hi ha els rètols també, per estrelles, per banderetes, per dates, per línia de temps. La línia de temps el que ens fa és un recull de tota l'evolució de la fotogràfica de la base de dades per mesos i per anys. El tema de cerca també,
tema de difusió que ens ajudarà doncs, a buscar fotografies o imatges repetides o similars, si més no, també. Tenim el mapa, un mapa aquí per geoetiquetar, que podem fer servir més a més al Google, hi ha diverses opcions, i un cercador de persones. Per exemple, ens ajudarà a trobar, jo perquè no hi tinc cares, però si no a veure, de detectar cares, tenim aquí 2 algoritmes també experimentals, molt complet. Bé, això ja demostra que és un gran gestor de grans quantitats de fotografies, perquè si no tot això no tindria sentit, i de manera que el fa molt apte per fotògrafs que remenen molta fotografia. Si anem a l'altre cantó, veurem, per exemple, el tema de propietats, les metadades, tant de la imatge com de la càmera, tema de l'histograma, tenim el mapa també aquí per fer comentaris, per fer versions de fotos, filtres, per exemple, li podem dir per imatges, ara només ens ensenyarà les imatges, li podem dir per més filtres, per colors també, com a eines, o sigui, aquí tenim que podem fer imatges apilades, podem fer també panorames, podem crear un calendari, ja veieu que va més enllà això, d'un gestor, o sigui, fa moltes més coses. També té el processament per lots, per exemple, si volem canviar el nom de 60 fotos, que ho podem fer, si volem aplicar-li una acció, la que vulguem, per exemple, jo què sé, el mesclador de canal, el balanç de blancs, i el volem aplicar el mateix balanç de blancs a una sèrie de fotos que ens ha quedat totes igual, doncs ho apliquem totes de cop, amb marca d'aigua, etc. Per tant, el processament per lots el té molt complet aquí. Tenim també aquí una taula de llum que no es fa servir massa, tot i que és molt efectiva, però no es fa servir massa perquè hi ha un sistema de visualització per miniatures i en vista prèvia que ja fa una mica la funció aquesta. D'acord? Bé, doncs ja veieu que fa moltes coses i a més té un editor d'imatges que a més d'editor és revelador, o sigui, és processador, de manera que segons el perfil de persona, igual amb aquest programa ja en té prou per fer tot el seu flux de treball, perquè ja té des del començament fins al final. Llavors aquí tenim eines, per un professional es quedaria curt segurament, però déu-n'hi-do de les coses que fa. Transformació, per exemple, el tema de color també el tracta pràcticament tot. Tracta també el tema de difuminat, d'enfocament, de contrast local, reducció de soroll, distorsions, correcció del vinyetatge, bé, déu-n'hi-do. I des d'aquí també es poden fer l'apilament d'imatges, l'HDR, el que hem vist abans. Per tant, molt complet, podríem estar parlant més, però ja veieu més o menys les dimensions d'aquest programa. Si ara volguéssim, per exemple, continuar amb el flux de treball, hauríem d'anar al revelador i hi hauria també l'opció de sortir d'aquí i entrar en el revelador i anar a buscar la imatge, o bé es pot fer des d'aquí també, per exemple, agafem un RAW, botó dret i li anem a dir obrir amb el programa que li vulguem, en aquest cas el Darktable, i se'ns obriria ja el Darktable. El Darktable se'ns obriria, per exemple, veig que aquí aquesta ja ha estat revelada, però la podem deixar com era al començament, més o menys. I què tenim aquí? Doncs tenim tots els mòduls, diguéssim, que són habituals amb un revelador, des de la base fins a tons, colors, la correcció, efectes, poder canviar els noms, però bàsicament tots van pel mateix, no? Bé, doncs, de casa en venen molts, però no venen tots. Aquí baix
hi ha una petita pestanyeta que hi són tots, aquí sí que hi són tots. El que passa és que no estan tots activats perquè igual aquí n'hi cabrien. Per tant, és bastant personalitzable, ens ho podem personalitzar bastant i en aquest cas també tenim doncs, aquí el que tenim ara treballant, els favorits, aquí podem posar els nostres favorits i treballar amb aquests, sense haver d'anar per aquí. No? Bé, doncs, què fa que aquest revelador sigui més idoni per un fotògraf que l'altre? Doncs, per exemple, un artista digital està acostumat o gairebé sempre acabarà editant una imatge, acabarà manipulant-la i acabarà amb un programa de retoc. En canvi, un fotògraf no. Un fotògraf, possiblement, la majoria de vegades el seu flux de treball s'acaba en el revelador. Per tant, és bo que el revelador vagi una mica més enllà també. O sigui, que no es dediqui només a fer el processat i prou, sinó que, a més, pugui fer alguna cosa de retoc. De manera que per treure una taca d'una gota que hi havia a l'objectiu doncs no hagi d'anar a l'editor d'imatges, que ja ho pugui fer des d'aquí també, no? Llavors, aquest programa té tot el tema de màscares. Per exemple, si anem aquí, ara estem a exposició, anem aquí a exposició, li donem una miqueta, ho podem fer des d'aquí, l'histograma també, i ho hem aclarit una miqueta i ara diem, bueno, però és que ara jo vull aclarir més, no? Vull aclarir això d'aquí dalt, però això d'aquí no. O sigui, aquí dalt, com si la claror passés per darrere els núvols i sortís per aquí dalt. Doncs això com ho farem? Doncs crearem una altra estància, perquè l'exposició aquesta ja l'hem utilitzada per fer això, doncs creem una altra estància que és el mateix, només que ho dupliquem, ara tenim l'exposició 1 i l'exposició. L'activem i el sobreexposem un altre, el sobreexposem més. El que passa és que se sobreexposa tot, no? Bé, doncs, deixem-ho com estava i el que farem serà crear una màscara. Què podem fer aquí? Doncs crear una màscara dibuixada. Crear una màscara paramètrica, que és una màscara de lluminositat, o bé una barreja de les dues. Per exemple, a la màscara dibuixada tenim l'opció d'un pinzell, podríem pintar-ho, o podríem fer-ho amb un cercle, que pot ser més gran, més petit, amb una el·lipse, amb una màscara vectorial, per exemple, aquesta zona d'aquí, ara que ho hem fet així, quedarà aquí. O bé amb un degradat també. Doncs deixem aquesta aquí, que ja estan aquí, i el que farem serà sobreexposar només això d'aquí, de manera que només s'exposi a la part de dalt. Podem fer-ho més petit o més gran, podem moure, ho podríem adaptar, etc. Ja veieu que és molt... Per tant, aquest programa és molt complet i els resultats són totalment professionals. La feina és saber fer nas, clar, com tots. Bé, doncs, ara suposem que ja el tenim, aniríem, per exemple, a editar, per exemple, o acabar d'editar en l'editor d'imatges, o bé a guardar ja a la base de dades. Si ho volguéssim guardar a la base de dades, li hauríem de dir, doncs, guardar aquí, exportar, i ens l'exportaria amb el format que li diguem, allà on li diguem. O bé, també li podem dir obrir amb l'editor de GIMP, i ens l'obriria amb l'editor de GIMP. Jo prefereixo obrir-lo des d'aquí, o sigui, des d'aquí, per exemple, si el vull obrir des del GIMP, doncs el guardo un JPG i l'obro allà amb JPG. O, si vull continuar editant, guardo un TIFF des del revelador i aquí obro el TIFF. Llavors aquí mira, aquí hi ha un JPG, aquest l'obrim ja, imaginem que aquest és el JPG que hem guardat, o el TIFF, és igual, i l'obrim amb el GIMP. A mi m'agrada fer-ho així per la raó que no es van obrint programes, això va carregant, i si no es té un superordinador, i en aquest cas en especial, perquè jo també tinc engegat
el que està gravant la pantalla. Per tant, arribaria un moment que costaria de moure això. Bé, doncs aquí tindríem l'editor. L'editor, molts potser el coneixeu ja, Gim. Les últimes versions ha fet uns passos de gegant, per tant, ara té una profunditat de color de fins a 32 bits, vull dir que està molt bé, té tot el tema de capes, de màscares, té el tema de vectors també, es pot fer el tema de capes. El tema de capes tenim aquí afegir una màscara de capa, de manera que no sigui destructiva. Tenim tot el tema de filtres, que està molt complet. De fet, està més complet potser que el Krita. També es pot, a més es pot, diguéssim, instal·lar el Gimic, el mateix paquet que té el Krita. Té el tema de colors per separat ja. Krita ho té tot a filtres, en canvi aquí el tema de colors està per separat i és molt extens i està més encarat de cara al tema de fotografia. Bé, doncs, podríem estar parlant estona d'aquí, però jo crec que per fer-vos una idea, més o menys, ja us la podeu fer. Espero que us hagi servit i fins la pròxima.